Soy Carlos Díaz, porto 35 años trabajando a la casa y soy el conductor de valija de la Metropolitana Nord. Vaig començar treballant a l'antic Servei Especial d'Urgències, fent una superència a Badalona. Després vaig passar a Sabadell, que era Sabadell, Terrassa i Ciutat Badia. Podies treballar en qualsevol d'aquests. Després, quan s'han creat les gerències d'àmbit, vaig passar amb elles. La gerència d'àmbit nosaltres era l'àrea 7, i agafava Manresa, Berga, Vic, Granollers, Mollet, com a conductor de valija. Els meus inicis a la institució, pues, suposo que han sigut una mica complicats, igual que de tots, perquè era fer suplències i era pràcticament estar de guàrdia les 24 hores, perquè te podien avisar un diumenge, te podien avisar un dissabte, te podien trucar a les 10 de la nit, te podien trucar a les 12 de la nit i tenies que estar sempre disposat per anar a treballar a qualsevol lloc. A veure, anècdotes, clar, en 35 anys he tingut moltes anècdotes, no? El que passa és que jo tinc una que sí que la volia explicar, que afecta a mi, que us puc dir que en 35 anys no he agafat mai la baixa mèdica. Ni he perdut un dia per malaltia d'anar a treballar. És curiós, sort, el que vulguis. Hombre, per mi ha sigut molt important. Importantíssims. He conegut a gent molt agradable, he conegut a gent estupenda, he fet amics, he fet companys, vull dir que ha sigut absolutament increïble. Alguns companys que ja no estan entre nosaltres, però que els seguim recordant sempre i que els recordarem sempre. El record que m'ho donarà de l'IT serà sempre un record extraordinari. Vull dir, aquí he fet tota la meva vida professional, no tinc cap gana de jubilar-me, encara em falten uns anys, però bueno, de totes maneres mantindré el vincle, perquè la meva dona també treballa, ella seguirà uns anys més, tinc una filla que és infermera, tinc l'altra que està fent psicologia, d'alguna manera seguiré una mica vinculat a l'IMSS.